يا ليلى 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 de tota Espanya, inclús per davant de Catalunya i de Madrid. Un problema gravíssim a la seguretat social. Tenim un problema gravíssim, a més, incrementat per el flux d'immigració que tenim il·legal en aquesta comunitat, que és la més alta. Penseu vosaltres que els catalans, els bascos i els andalusos estan emportant-se tots els diners per a sanejar la seva sanitat. I nosaltres així tenim que pagar la sanitat dels estrangers que venen així com a residents, els immigrants. Els immigrants només arribar així els donen la targeta de residència. Quan van a la farmàcia, alguns productes els paguem nosaltres, algunes medicines els paguem nosaltres el 40%. Ells no paguen cap. Venen així, se fan un chequeo de cap avall, venen totes les famílies, però això estem pagant tots nosaltres, que som la comunitat on tenim la seguretat social, la sanitat més compromesa, més arruïnada de tota Espanya. Bueno, doncs això ens està passant a nosaltres els valencians, perquè som el furgó de cola de totes les comunitats. Perquè tots van a per nosaltres. Tots van a per nosaltres. I si nosaltres estem supervivint és simplement perquè som un poble treballador i productiu. I perquè el govern del Partit Popular mos ha endeutat fins així. Cada família valenciana té un deute en aquest moment de 1 milió de pessetes. Això no ho sabem nosaltres, però tot això ho tindrem que pagar pujant-nos els imposts un dia o altre. Bueno, doncs, nosaltres tenim que tindre, com tenen els catalans, com tenen els andalusos, com tenen els gallecs, com tenen els bascos, com tenen els canaris, un partit que ens defenga. Sempre ho han dit, és que necessitem un partit valenciano que nos defienda. Pues ara ja tenim a Coalició Valenciana, que és el partit de referència, que està tot fet de gent que vol servir per damunt de tot a la comunitat valenciana, al nostre regne, per a que siga votat per tot el poble.